Bona tarda, em sent bé? En primer lloc, moltes gràcies per haver vingut. Anirem ràpid. Aquesta és una roda de premsa convocada des de la campanya Tarragona no té por per donar cobertura a les 8 persones imputades que de moment hi ha pels fets de l'1 d'octubre a Tarragona. Som 8 persones de sensibilitats i d'afiliacions diverses i per això ens hem posat d'acord al voltant d'un petit manifest o comunicat que us llegirem a continuació. Les 8 persones imputades són Sergi Albarrán, Joan Manel Burillo, Jordi Chico, Carlos López, Jordi Martí, Josep Maria Martorell, jo mateix, Jordi Romeu i Gianni Sarro. I ara us deixo, començarà llegint la primera part del manifest del Joan Manel i després continuarem. El dimecres 30 de maig anirem a declarar com a imputades 8 persones, una petita part dels imputats de tot el procés a Tarragona. Cal destacar que alguns de nosaltres no sabem encara de què se'ns acusa. Vulneraran també el nostre dret fonamental de defensa. Ens faran una acusació a mida. Unes anem a declarar per ser culpables d'anar a ajudar a un ferit. D'altres per manifestar-nos pacíficament. Altres ni tan sols hi érem, ni a l'IES Tarragona ni a la plaça Imperial. Se'ns ha escollit arbitràriament per les nostres afiliacions polítiques o sindicals. En aquest punt hem de ser contundents. Es tracta d'acusacions falses dirigides a intentar acovardir un poble que lluita. Són acusacions a dit a persones amb una trajectòria de lluita política a la ciutat i posen de manifest l'existència de fitxes policials i legals. Volem denunciar públicament i explícitament, per tant, aquesta pràctica com la persecució política que és, una pràctica de control social que confirma un cop més el caràcter feixista que ha adoptat el conjunt de l'Estat i els aparells policials i judicials en concret. Per altra part, també volem dir que l'1 d'octubre no només es van violar les llibertats col·lectives d'una comunitat humana, sinó que també es van trepitjar les llibertats individuals, les llibertats d'unes persones que conscientment i per raons diferents van decidir estar als carrers, que van voler expressar les seves idees, van voler demostrar les seves opinions, desobeir el poder i la força bruta i que van decidir solidaritzar-se amb altres persones que eren insultades, coaccionades i pagades pels cuerpos de seguretat de l'Estat, però també amb la col·laboració un cop més de la Guàrdia Urbana de Tarragona. Per això, l'1 d'octubre no va ser trepitjades només les raons independentistes, sinó les de totes les consciències crítiques i lliures, les de totes les persones que volen decidir com conviure i que volen participar en les decisions que afecten a les seves vides. L'1 d'octubre va ser, per tant, el dia de l'autoritat i de la força bruta contra les consciències crítiques i lliures. Però pensem que l'1 d'octubre també va ser una altra cosa. Va ser un punt d'inflexió en l'actitud de tot un poble. Va ser l'inici de quelcom nou, d'un esperit de fraternitat, de solidaritat, de suport mutu i de desobediència civil contra la repressió de l'Estat que no es veia des de feia dècades. I aquesta desobediència no va consistir tan sols en deixar-se pagar passivament per la Policia Nacional i la Guàrdia Civil. Tot un poble, de manera lliure i espontània, a cada ciutat, a cada vila, a cada barri, es va organitzar i va enginyar-se les mil i una per amagar les paperetes, per protegir les urnes, per garantir que qui volgués votar pogués fer-ho, per impedir l'arribada de les forces d'ocupació i també per convidar-les a marxar. Va ser una mostra d'espontaneïtat, d'alegria, de valentia i d'imaginació per burlar unes lleis injustes, per burlar l'acció dels cossos repressius, per burlar i també per burlar-se d'un govern central de caràcter feixista al que vam demostrar que no tenim cap por. L'1 d'octubre és, per tant, la data d'inici d'un procés d'empoderament popular que tot just ha començat. Ja no tenim por. Tarragona no té por. Així doncs, estiguéssim o no físicament aquell dia a l'IES Tarragona i a la plaça Imperial, no tenim res de què penedir-nos, sinó tot el contrari. I ens mantindrem fermes davant d'aquest nou embat de l'aparell policial i judicial fent pinya, també amb la resta d'encausades tarragonines pels fets del 3 d'octubre, del 8 de novembre, les diverses persones encausades per difondre la web del referèndum i per delictes d'odi, les 100 persones identificades pels talls dels dies 23, 24 i 25 de març, així com també amb el conjunt de preses polítiques i exiliades arreu de l'Estat espanyol, tinguin o no relació amb el procés independentista del Principat de Catalunya. Gràcies a totes per estar al nostre costat, gràcies a la gent gran per encoratjar-nos amb el seu exemple i ajudar per la llibertat i la democràcia, gràcies a la gent jove per demostrar que la llibertat és el tarannà de la nostra societat i gràcies a totes aquelles per defensar uns ideals i uns valors democràtics que estan a la presó i a l'exili. Gràcies també a aquelles que amb la mentida, l'agressivitat, l'odi i la impunitat han fet possible que puguem demostrar al món que per defensar la llibertat i la democràcia la violència no té lloc. Gràcies perquè la seva violència ens fa més fortes.
Els delictes que se'ls acusen són altres. La fiscalia ni el jutge sap exactament quin delicte és aquest d'anar a votar i per tant posen a l'atestat judicial otros i això ja al moment oportú el jutge o el fiscal ja posarà el delicte que ell li sembli. Sí, tots els citats a declarar són pel dies Tarragona, tot i que tots no hi ha. Anirà a veure? Ja ho veurem el dia el 30. De moment, dieu que aquest dimecres declaren 8 persones investigades, n'hi ha més o aquestes són les úniques pel 16 d'octubre que estan com a investigades? El 16 d'octubre només n'hi ha 8. I quants dies com hi haguéren a l'octubre? Anava a declarar per no saber sobre què. Exacte. No, els delictes, altres. Otro. Tots eren allí a l'institut, ja, o no? Hi havia gent que n'hi era. O sigui, els fets no explico. Els fets no són dins de l'institut, sinó és el que va ocórrer aquí a la plaça Imperial Tarragona. No hi eren, no estan a la zona, estan en un altre poble. Tots els que estan investigats són aquí. Falta... Crec que una persona o dues. Fareu estratègia com sempre. Ja ho veurem. El dia 30 convoquem una concentració de suport el dia 30 a les 8:30 del matí. A quina hora? A les 8:30. I a quina hora entren? Entren a les 9. A partir de les 9 entren. Tu no havies presentat una querella, no? Has presentat una denúncia. I llavors aquesta, què se sap? Està la justícia per si és un delicte o si és un delicte. Per aquí com que l'he fet. Posa't aquí, posa't a... Sí, la pregunta era, jo els vaig posar una denúncia amb ells per l'agressió que vaig, les dues agressions que vaig patir aquí mateix per la Sanitat del Plat. En aquest cas el procés està en marxa, però vam fer que hi ha velocitats diferents per solucionar les coses. Sí, ha estat més ràpid en contra els xics de veritat. Sí, m'ha arribat una primer la situació per, com imputat d'Otros, que no... Però jo crec que no sigui una pel·lícula, no sé què. Però m'ha arribat primer aquesta imputació que no pas l'altra. En el teu cas particular, tu entraràs? Hem decidit, com que cadascú té la seva defensa i és molt personal, no parlar de temes que puguin interferir amb les defenses de cadascú. No serà un advocat per tots? No, hi ha dos grups d'advocats, tots coordinats, evidentment, però crec que entengueu que davant d'una defensa així, doncs esperem, com que no sabem quins són els delictes que se'ns acusen, preferim no fer declaracions al respecte de l'actuació de la defensa que tinguem cadascú. Sí, perquè creu que s'ha fraccionat aquestes 8 persones ara. Potser això s'hauria de preguntar amb ells, perquè casualment hi ha militants d'Esquerra, de la CUP i de Teneu Llibertaris, gent que no és militant, però que molts de nosaltres no hi eren, que sí que hi eren, evidentment hi ha vídeos i fotos que demostren, però hi ha gent que no hi era aquí. Això demostra que hi ha arxius, com hem dit abans, de persones aquí a denunciar per intentar amedrentar i espantar la gent que protesta de forma activa per la ciutat. Espera, que faig un últim. Bé, com estava anunciat, rebatejarem la plaça Imperial Tàrraco com a plaça de l'octubre, no per nosaltres, sinó per tota la gent que va sortir aquí dia al carrer. I llavors, bueno, us convidem també a venir. Ho farem ara mateix.